Doncs de la segona a la segona B ens fixem com cada diumenge a la nit en el grup tercer, l'anomenat grup català d'aquesta categoria. Després de 15 jornades, el líder és el Mallorca B, el filial del Mallorca, amb 32 punts, els mateixos que el Sant Andreu. A la cua, el Gavà i el Terrassa, tots dos amb 7 punts. El Sant Andreu s'ha retrobat amb la victòria imposant la seva llei en el derbi contra la Gramenet. Els de Nacho González han guanyat gràcies als gols de Mayor en el minut 43 i Dani Martí en el 82 i mantenen una setmana més la seva posició a la zona de play-off. Una talaia a la qual s'acosta el Barça Atlètic després de la seva victòria de prestigi contra l'Ontinyent, el segon classificat. Raúl Muñoz amb un gol en pròpia porta en el minut 68 i Benja, 2 minuts després, van donar la victòria als blaugranes, que han sumat 22 punts dels últims 24. El duel català entre el Badalona i el Lleida ha acabat com el rosari de l'Aurora per als lleidatans, que han protestat l'actuació de Bernal Moreno arran d'aquest penal en el minut 52. Gerson ha estat expulsat per protestar i Càmera fent l'1-0. A partir d'aquí, el col·legiat valencià no n'ha deixat passar ni un als visitants, que han acabat amb 8 jugadors i amb el segon entrenador expulsats, també per protestar. No ha estat fins llavors que els escapolats han sentenciat el partit amb gols de Xavi Molist i d'Ivan Mateo. El Sabadell respira i continua invicte amb Pirri a la banqueta després de superar aquest migdia per 1-0 l'Sporting Maonès. El gol se l'ha fet Raúl Capó en pròpia porta en un partit en què els maonesos han acabat amb 9. No han tingut tanta sort dos equips que també necessitaven els punts. L'Espanyol B ha caigut a Dénia amb un gol de César Ramon quan només faltaven 9 minuts per al final del partit i el Gavà ha cedit contra l'Alacant per culpa d'un gol de Sergio Postigo a la mitja hora del segon temps. I el Terrassa finalment ha perdut a Oriola, tot i donar una bona imatge. L'ex de la Grama, José Manuel Meca, ha marcat l'1-0 en el minut 57 i Àlex Colorado ha semblat sentenciar el partit en el 81. Però tot i jugar amb 10 per expulsió de David Canet, el Terrassa ha escurçat distàncies gràcies a Florian i ha estat fins i tot a punt d'igualar el partit.